Sant Jordi marca també a Vilanova l'inici de la temporada castellera, tot i que els bordegassos ja s'havien estrenat a plaça en dues ocasions anteriors. La d'ahir diumenge, però, era la primera prova de foc pels vilanovins, que van coronar a la plaça de la Vila el primer 4 de 8 de la temporada en una diada castellera de Sant Jordi, on hi van actuar amb 3 colles de vermell, joves de Valls, nens del Vendrell i castellers de Barcelona. Tots plegats van portar fins a 6 castells de 8 a la plaça vilanovina. És la primera aleta de 8 pisos de la temporada pels bordegassos de Vilanova, que aquest diumenge, a la diada del seu 45è aniversari, carregaven el 4 de 8. El castell es va carregar amb rapidesa i tot feia indicar que es podria descarregar, però una petita relliscada d'un component del pom de dalt va sorprendre el tronc, que es va acabar trencant sense arribar a tenir temps de presentar batalla. A la segona ronda, els de la camisa groc terrós van mantenir el programa previst i van afrontar per primer cop a Vilanova el 9 de 7, un castell que fins avui només havien intentat i descarregat un cop a la història, al concurs del 2014. L'estructura també va pujar amb bones sensacions, tot i que un problema de coordinació als poms de dalt va fer desmuntar el castell. Per completar les rondes de castells, els bordegassos van descarregar el 4 de 7 amb l'agulla. La pujada del menut aixecador, en Xaneta després del Pilar, va ser molt aplaudida per la plaça. Els nens del Vendrell i els castellers de Barcelona van signar la clàssica de 8 i la colla joves dels xiquets de Valls van marxar de plaça completant el 5 de 7, el 4 de 8 i la torre de 7. Per als vallencs aquesta era la primera diada de l'any amb castells de 8.